I en aquest vídeo veureu com preparo aquesta truita de tomàquet, que era un plat que feia el meu avi. El tipus de tomàquet que farem servir és un tomàquet del que en diuen pera i hem de buscar que sigui dur, d'acord? Perquè el que ens interessa és que tingui bastanta carn i que no sigui sucós, ja que l'hem de fregir. Llavors, aquest tomàquet pera, veieu que més o menys està, que no és madur, que té duresa, ara l'hem de tallar a rotllanes. Rotllanes una mica gruixudes, d'acord? Més o menys d'un centímetre, una cosa així, veieu? Aquesta mida les rotllanes, més o menys. I descartem el que és... que se me'n va volant. I descartem el que és la punta, i aquí també farem igual, Això ho descartem. Un truc per saber si un tomàquet és carnós és quan l'agafem, hem de notar que pesa el seu volum. Ara ja tenim les rotllanes, i ara el que farem... Penseu que volem que la truita quedi plana, no apilaré moltes rotllanes, més o menys la mida de la paella que fem servir. Crec que me'n sobrarà algun, perquè la paella que he fet servir no és tan gran, però bueno. Llavors, ara li posem sal, això és molt important, perquè aquesta sal farà que vagin perdent aigua. Li posem per les dues bandes la sal. D'aquesta manera, ara ho deixarem reposar uns 5-10 minuts i d'aquesta manera anirà perdent el propi tomàquet, doncs, l'aigua, i a l'hora de fregir-los ens quedaran millor. D'acord? Doncs ja tenim aquí la... Veieu? L'he pilat així perquè així perdés més bé l'aigua i perquè veieu que va perdent tot el líquid. Bueno, ja n'ha perdut bastant, ara anirem a fregir aquest tomàquet. Ja tenim la paella calenta i posem el tomàquet. Aquesta és la mateixa paella amb la que després faré la truita. Em va bé per calcular la mida. Penseu que no vull fer moltes capes de tomàquet. D'acord? El que ens interessa és que quedi la base de la paella amb tomàquet. Els hem de fregir per les dues bandes. Ja veieu que no hi ha molt d'oli, li posem una miqueta més d'oli per sobre del tomàquet, però no n'hi ha molt d'oli, No és com fem truita de patates que cobrim tot d'oli. En aquest cas, només és perquè no s'enganxi. Podríem fer-los a la planxa perfectament, D'acord? Vale. Anem a la volta. Veieu que té un altre color. Ui. I ara és el moment de batre els ous per la truita. Li posem una miqueta de sal. Recordeu que el tomàquet ja està salat, perquè d'això. Important, batre els ous. Els ous s'han de batre fins que comenci a fer bombolles. No ho hem de deixar... La gent bat molt els ous d'una truita. Penseu que en el moment, veieu que està fent bombolles? D'acord? En aquest moment ens queda molt més melosa. Si el batéssim molt, allò que
La gent ho bat molt, veieu que ja fa bombolles, no queda tan melosa. És un petit truc que us aconsello que ho proveu. I ara barrejarem el tomàquet amb els ous. D'acord? I deixarem un parell de minuts. I ara ja amb la paella, que hem posat més oli, la mateixa que hem fregit els tomàquets, ja li posem l'ou, una miqueta primer una capa d'ou, d'acord? Deixem que faci una miqueta, i ara hi afegim i repartim ben repartit, que quedi ou per sobre, per sota, d'acord? L'important és que ens quedi ou per sobre i per sota del tomàquet. Mira, que se'm m'apilen. D'acord? Val, així, que quedi ben repartit. I que es vagi fent. I ara, quan això comenci a estar fet, li donarem la volta. Jo faig servir aquestes paelles dobles per donar-li la volta. El que faig és que l'he escalfat una miqueta amb una miqueta d'oli, d'acord? I ara li dono la volta. Hop, així. Vale, perfecte. I ara ja està. Ja li hem donat la volta. I ja tenim la truita de tomàquet. Me l'acabo i ara vaig i us explico històries i anècdotes sobre la cuina i el meu avi. Històries familiars. Doncs bé, ja m'he acabat la truita, que realment estava molt, molt, molt bona. Tinc companyia, No estic sol. No se'l veu bé, però està per aquí sota. Us explico una miqueta. El meu avi era carboner. I les persones que treballen al bosc, al camp, en aquest cas al bosc, doncs havien de cuinar perquè es passava dies fora. Quan anava a fer el carbó vegetal, doncs el que havia de fer és cuinar. I ja des de ben jove, per coses familiars, doncs ja va haver d'aprendre a cuinar. I era precisament a casa el meu avi matern, Era precisament a casa de la meva mare qui ell feia algun tipus de plats, per exemple. Ell feia el xató, ell feia els romescos, els cargols. Els cargols el que feien era bullir els cargols, purgar-los, netejar-los, i després els sucaven amb salsa romesco. Era una cosa molt normal. Penseu que el meu avi tenia uns germanastres que també eren carboners. I una petita anècdota, no? Un oncle meu un dia va anar a veure'ls i, clar, els va anar a veure i pensa que els carboners dormien en coves moltes vegades. Llavors el van a veure, estava en una cova perquè estava fent de carboner. Diu, vinga, que et faig el menjar. Va agafar una olla i va posar tot de verdures i herbes que hi tenia i diu, ara anem a buscar la carn. I en plan Astèrix i Obèlix, va i li caça un porc senglar. Caça el porc senglar, el talla, agafa la carn que vol i el posa dintre l'olla. Així, directament. Coses, doncs, que havien de subsistir i sobreviure aquests homes que anaven a treballar, doncs, al bosc, en aquest cas. Igualment els que treballaven al camp. Hi ha molts menjars que són de camp. Llavors els feien, o de pescadors. Els pescadors, els suquets, el romesco, que realment és un plat de peix, eren plats de pescadors, també pel mateix. És a dir, ells havien de cuinar, i cuinaven amb el que tenien, no? Amb coses senzilles. Plats que ara ens semblen molt sofisticats eren plats molt senzills, i cuinaven, doncs, amb les 4 coses que tenien a mà. I ja ho saps, si vols que et doni més receptes i que t'expliqui més anècdotes, subscriu-te, dona-li m'agrada i comenta. I recorda, la cuina és cultura. Que sí, Cogi? Ara se m'ha posat panxa a l'aire. És que l'hauríeu de veure. Quin gat se't posa panxa a l'aire perquè li toquis la panxa? Aquest.